a tots els voluntaris. Avui estem a Salsa, dia dissabte 21, després de l'acte. Gràcies, Josep Via, per estar amb nosaltres. Intentarem intercanviar i agafar una mica del teu temps perquè ens indiquis tu el teu punt de vista sobre el Consell per la República. Em vaig apuntar al Consell de la República des del primer moment i ara, per fer-ho més breu, mira si estic identificat amb la seva necessitat i amb el seu futur, que estem ara intentant crear la delegació del Consell de la República al País Valencià. Esperem que en un parell de mesos ho tindrem gestit i farem un acte de presentació pública d'aquesta delegació. I hi ha gent apuntant-se i gent que està ja de temps apuntada i inscrita al Consell per la República, que és un organisme absolutament necessari per fer possible la independència al marge dels tentacles de l'estat corrupte espanyol. El caràcter transversal també penses que ha estat clau en aquesta dinàmica de crear una delegació al País Valencià? En aquesta dinàmica del País Valencià i en la dinàmica cap a la independència. De fet, tiraré alguna floreta, però ja des dels anys 80 som els primers que van dir que calia, per a guanyar la independència, un front d'alliberament nacional de composició, allò que es diu ara transversal, aleshores ja interclassista, que prioritzi la independència. Alguns ho feien des de la nostra posició d'esquerres, en un cas marxista, altres des d'altres posicions, però això ja està dit des dels anys 80 i ara es veu com això és absolutament necessari. Sense aquesta transversalitat de diversos sectors socials no és possible arribar a la independència. Perfecte. A veure, el dia que la Constitució per la República Catalana sigui... Possible. Ara? Sí, ara. Sigui feta, per tu quin seria l'article que més voldries llegir? L'article que crec que és necessari, i a més avui que estem aquí a Salses en la plec de la Porta dels Països Catalans, és un article de Constitució oberta a futures o possibles incorporacions de territoris de la perifèria catalana, de la resta dels països catalans. Sempre que es faci mitjançant processos democràtics, però aquest article ha de preveure la possibilitat d'integrar a la República Catalana parts de la franja, o la franja completa, o parts del País Valencià, o el País Valencià complet, illes de les illes, o totes les illes en conjunt, sense fixar si han de ser territoris tal o territoris qual, o tal ciutat o tal altra ciutat. Un article d'obertura. Precisament gràcies a aquest tipus d'articles d'obertura, la unificació alemanya va ser possible d'un dia per l'altre, justament perquè la Constitució de la República Federal Alemanya tenia un article que feia possible la incorporació de l'Alemanya, diguem-ne, de l'est. Diguem-ne que des del punt de vista tècnic va ser possible fer la unificació alemanya i, per tant, l'ampliació del Principat a la resta de la nació catalana, políticament parlant, administrativament i políticament parlant, ha de ser possible amb aquest article que estiga en la Constitució catalana. Moltíssimes gràcies per tot aquest llum posat al pensament. Gràcies a vosaltres per seguir-nos i fins un altre dia. Molt bé, gràcies a vosaltres.